Marzal, acompanyat del cap de la policia local, Agustí Parra, han donat tota classe de detalls del dispositiu de seguretat amb motiu de les festes josefines, que la ciutat de Benicarló, amb la Crida, ja ha començat. Unes festes que duraran fins al dia 19 de març. S'ha avançat que el pròxim dia 8 començarà el tall de carrers a Benicarló. A més, del 8 al 19, la zona blava serà sense pagament. També hi haurà talls de carrers i moltes coses més que han donat a conèixer tant Marzal com Parra. La veritat és que quan demanes tot que estiguen o coses o talls de carrers això, que sé que ells sempre volen allargar, doncs al final la Junta que ens reunim sempre tenim que decidir els horaris. En aquest cas, el dia que vam decidir tallar els casals, perquè vam discriminar el que eren els casals que tallen carrers dels casals que, per exemple, poden estar en una zona peatonal. Entonces, lo que són els talls de carrers seran a partir del dia 8. Talls de carrer de casals, de tots els casals desmuntables, seran a partir del dia 8. Dic jo, per tant la gent que viu per aquestes zones, pues que tinga cura, se ficaran senyals, però bueno, que sàpiga la gent que a partir del dia 8 se tancaran els casals. L'horari, els carrers. L'horari que vam decidir és a les 4:30 el dia 16 i el dia 17, en això hora tenen que tancar els casals, i el dia 14, 15 i 18 a les 5:30. Hem que ficar un horari, doncs també va bé per tots, també el casal ja tanque i la gent descanse, i pensem que també el dia següent, doncs, tant la brigada com els servicis de neteja, el poble torna a funcionar i realment doncs, això s'agraeix per tots. Hi ha una sèrie de carrers, no?, que ja de fa uns anys hem anat doncs, modificant, uns han ficat un casal nou, hi ha hagut modificacions de carrers. Entonces, un dels carrers que se modifica és el carrer del Port, que estarà prohibit estacionar en el sentit esquerre i per permetre el doble sentit de circulació, que això és